Continuen els cribratges entre els professionals dels centres educatius arreu del territori. Una seixantena de docents i personal de l'Escola Saavedra de Tarragona s'ha sotmès aquest dimecres a una automostra de PCR extreta per frotis nasal. Fins al moment s'han realitzat cribratges com aquest en 89 centres de la regió sanitària del Camp de Tarragona. En total s'han realitzat unes 2.900 automostres, de les quals 5 han resultat positives. Tots els treballadors dels diferents centres educatius poden accedir voluntàriament a fer-se la prova. Al Camp de Tarragona representen una xifra de gairebé 14.500 professionals que estan distribuïts en 467 centres diferents. Cadascú s'ha d'extreure la mostra via frotis nasal, tot i que una professional de la salut acompanya en el procés d'extracció. Així mateix, els departaments d'Educació i Salut han facilitat un videotutorial on s'explica com s'ha de dur a terme correctament aquest autotest. És la primera vegada que se'ls fa això a cribratge massiu dins de les escoles i no ho han viscut malament, no? Sí que de vegades estan trucant amb dubtes, però estan disposats a respondre a tots els dubtes. El videotutorial està molt ben explicat i la sensació a nivell meu subjectiu és que ho fan molt bé, la veritat. Llavors, jo crec que bé, que no sé si hi ha algun concret que ho hagi malviscut, la meva sensació no és aquesta, de moment.